L'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès celebra el 10è aniversari. Milers d'aficionats a l'escriptura, alguns aspirants a novel·lista, hi han fet classe. De fet, molts autors reconeguts comparteixen els seus coneixements amb els alumnes. Coincidint amb l'aniversari, la direcció de l'escola aspira a que els estudis tinguin més reconeixement acadèmic. És un referent per a molts aspirants a escriptor. Per això la conferència que Quim Monzó havia de fer a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès era molt esperada. Tu pots ser un escriptor que tingui un contracte amb un editor que digui cada 3 anys m'has de fer una novel·la. Doncs, bueno, si no fas res més, tu ets allà i llavors tu programes, pam, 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 cada dia treballes, avances i al final d'aquests 3 anys o 4 o els que siguin del pacte, lliures una novel·la i així periòdicament. I la novel·la pot ser molt bona, que pot ser excepcional, però pot ser que sigui un cagarro. Per evitar justament que aquest sigui el destí de les obres dels alumnes de l'Ateneu, res millor que l'assessorament d'un professional com ara l'escriptora Flàvia Company. Que és una història que enganxa des del primer moment. És aquí, en grups reduïts com aquest, on l'aspirant escriptor ha d'aprendre a entomar les crítiques dels companys. Tots posem les nostres obres sobre la taula, les posem amb solf una miqueta, i això és molt interessant precisament perquè escriure és una activitat molt solitària. El mètode funciona si es té en compte el bagatge dels primers 10 anys de l'escola. Després que hagin passat per l'escola més de 5.500 alumnes i que hagin publicat aquests alumnes doncs, més de 200 d'obres, el resultat més important és que el debat sobre si es pot o no ensenyar a escriure està superat. Ara el desafiament de l'escola és aconseguir que els seus estudis tinguin rang universitari.